Aquesta obra és el punt de partida i l'ànima de l'edició d'aquest any de l'Òpera Perta, que ha arrencat aquest dijous a Rocaumbert Fàbrica de les Arts. La de Tàpia és una peça de la col·lecció d'art contemporani del museu, és el punt de partida del Festival d'Art i Paraula de Granollers. Antoni Tàpia es la va fer el 1977 en motiu d'una exposició al museu i ell mateix la va cedir a la institució. Aquesta obra la porta a la reflexió del llenguatge, allò que diferencia els humans dels animals i que tant pot servir per construir com per destruir, per generar discursos d'odi o per sanar. I això és el que recull aquesta instal·lació de Frau Recerques Visuals, que és un diàleg entre l'obra de Tàpies i una tanqueta. L'Helena Pielias i el Vicenç Viaplana han fet una instal·lació brutal que han contraposat la cultura amb la violència, però també potser han dit que a partir de la paraula es poden generar aquests discursos d'odi i aquesta violència. Per tant, ens obren un espai que ens impacta, un espai que no ens deixa indiferents perquè tenim una màquina de destrucció, una màquina real de destrucció, que l'han portat a un espai expositiu i l'han confrontat amb una peça d'art que també té molta simbologia, com és tot el treball d'Antoni Tàpies. Una obra que provoca i interpel·la l'espectador i el convida a reflexionar sobre l'ús del llenguatge, la cultura i on es situa la violència a la nostra societat. Una instal·lació muda però molt potent. La xerrada inaugural a càrrec de Catalina Serra ha anat al voltant de la A de Tàpies. La sessió va anar molt bé, vam tenir una molt bona resposta de públic. També presentàvem una obra molt emblemàtica de la col·lecció, de la col·lecció d'art contemporani del museu. És una de les peces que ha viatjat més de la col·lecció, tant a diferents espais expositius de Barcelona, però també a l'estranger. És una peça emblemàtica que marca un moment polític i cultural del país i que, a més, està realitzada per una de les figures claus del nostre art català contemporani. Aquest any que el Museu de Granollers està tancat, les sessions es fan a Rocaumbert, on al llarg del cap de setmana es faran diverses xerrades que seran espais de reflexió crítics, artístics i de pensament, sota el títol A d'alfabet, de llenguatge i de paraula. BOTV enregistrarà totes les ponències i es podran veure en aquesta televisió el mes de juliol.